amb la cama dreta de Leo Messi. Un autèntic golaç. També fruit de l'estratègia, el company, el Dani Munera, ens passa una estadística curiosa i important en aquesta primera part dels corners. Instruccions ara per Riqui Puig, personalitzades, del segon entrenador d'Arnold Koeman, de Reuter, i Albert Roca, que es queda ara amb Carles Alenyà. Riqui Puig ha tret el pitrall, Alenyà encara el porta, el de Mata de Pera sembla que sortirà de titular en aquesta segona part. Mentre Riqui Puig espera a la banda, han saltat al terreny de joc la resta de futbolistes en l'arrencada d'aquesta segona part. Només repeteixen, per tant, Jairo, Juan Carlos, Bernardo i Samu Saiz. Ja està. Sí, perquè Gerard Gumbau estava aquí amb la samarreta a la banda, té problemes musculars, estarà tenent. Bona passada en profunditat de Calavera, crec que era, per la incorporació de Jairo. I un escollit més. Veurem. Sí, sí, perquè evidentment hi ha Pedri, hi ha Conrad, hi ha l'Englet, Júnior, Alenyà, Dembélé, Braithwaite. Sergi Roberto, Trincau, Messi. Araujo. És Araujo, eh? Sí, és l'únic que no... Conrad de la Fuente, Semedo... I Riqui, i em deixo Braithwaite de nou. Per part del Girona, els jugadors substituïts han estat els que no havia substituït Francisco a la mitja part, és a dir, Juan Carlos, Bernardo, Clement Lenglet. Amb els tacs de la bota, Riqui Puig la condueix al mig del camp. Braithwaite, al primer toc, li entrega una altra vegada el de Matà de Pera. Com se'n surt Riqui Puig? Amb un toc d'esperó, Júnior, Braithwaite, Riqui Puig, Alenyà. Tot i que el seu pas per les categories inferiors del Barça va ser... No, sí, és més, sí. Bastant en acte. Molt millor, i se'l va quedar en propietat, un cop rescindit el contracte amb el Barça. De totes maneres, l'any passat no mestre, perquè va ser una imatge inesperada, com a mínim. Devia ser per antiguitat. Segurament. Ha recuperat ara Júnior, després del cop de cap de Maxi Villa. Recordem-ho, s'ha quedat a Girona. Per unes molèsties a l'esquena. Riqui Puig. No sé ben bé què intentava en aquesta acció el jugador del Barça, però no era un xut a porteria. No. M'ha estranyat. Hi havia l'Englet, que s'incorporava, però la passada era molt forta. Potser buscava Conrad, però Conrad entrava cap dins. Estava cap a dins, sí, sí, i bona connexió amb ell. Compte ara amb Conrad, que ha deixat retratat ja un parell de vegades al lateral dret del... De fintes, com Dembélé ho té, per tant, posat al servei de l'equip, pot arribar a ser un jugador molt diferencial, però li costa entrar en l'engranatge una mica col·lectiu al francès. És la quarta temporada de Dembélé al Barça. Sí. I aquesta hauria de ser la bona. És fora de joc d'Enric Franquesa en la continuació de la jugada. Una possible sortida del Girona. Veurem com acaba el mercat d'hivern. Amb la presència de Calavera, està clar que... Perdona, el mercat d'estiu. Jo me'n vaig, amb això del Covid, ja me'n vaig. Ha sigut aquest xut últim de Dembélé. Si comptem el travesser de Coutinho, també, a la... a la primera part. Per tant, cada vegada que arriba el Barça, enfoca bé porteria i ben dirigit. Per tant, això és una... Cada arribada, perill per la porteria del Girona. Ara hi ha hagut una falta molt protestada. Júnior Firpo amb Conrad. La demana Alenyà. Pedri, el primer toc. Riqui Puig, perdó. Nelson, que rebota el cos de Maxi Villa. Riqui Puig, bona velocitat al joc. Pedri, ja per Carles Alenyà. En horitzontal, Riqui Puig. Se'n va de Joaquim Ceballos. Tot el Girona ara tancat. Perquè hi ha un factor que és força determinant. En el seu DNI posa que té 17 anys. Sí. Però això també hi ha d'haver un moment que el Barça ho ha de fer. Serà aquesta temporada, serà l'altra, serà una altra. Vés a saber, pateix moltíssima projecció. Aquí el tenen. El Canari la deixa a la frontal per Riqui Puig, el primer toc. Mirava de combinar amb Conrad de la Fuente, diamantina del partit entre el Barça i el Girona, per descomptat, puntual a la seva cita a TV3, el Telenotícies, amb el Toni Cruanyes. Nosaltres saltarem al Canal Esport 3 per repassar les millors accions d'aquest partit.
de resultats, classificacions i de les notícies del dia. És tan fàcil com descarregar-se aquesta aplicació en el seu telèfon mòbil. El rebut Dembélé, dos jugadors del Girona intenten parar-lo. Riqui Puig, gran passada per Júnior Firpo a l'interior de l'àrea, la deixa per Pedri, pot tenir una tercera oportunitat, doncs tampoc, aquesta vegada tampoc. Força. No, però pensa abans, sí, sí. I això a vegades et fa... A vegades no, sempre et fa tenir avantatge en aquesta acció. Marca la jugada Carles Alanyà, la posa amb la cama esquerra, salta Araujo, el criteri de l'uruguaià perquè ho veia claríssim. Joel Priego se'n va per velocitat de Nelson Semedo, però aquell menut amb aquell dorsal altíssim que li ha pispat la cartera ha estat Riqui Puig. Contra l'Sporting, abans tindrà un altre amistós aquest dissabte, des del Camp Nou i contra l'Elx. I des de dos quarts de set, directe per Esport 3, amb els comentaris del... amb gols de Coutinho i de Messi en dues ocasions, i gol de Samu Saiz per part del Girona. El Barça de Ronald Koeman continua creixent, continua carburant. Avui ha superat amb certa...